L'important d'una institució que no és tan propera com pot ser un ajuntament és explicar quines polítiques avui són més efectives des del nivell de la metròpolis. No? Podem parlar de l'emergència climàtica, podem parlar de la transició digital i estem parlant al final de municipis que tenen 7.000 habitants i que comparteixen reptes en ciutats com Barcelona, que estan prop de 2 milions. No? Això és el que aconsegueix l'àrea metropolitana de Barcelona i que també vol exportar aquest exemple a d'altres llocs on estan pensant aquests processos de metropolització. No? És a dir, com en una àrea de 36, de 50 municipalitats, donem una política doncs, que vetlli perquè el desenvolupament urbanístic es faci de manera coherent, perquè l'accés a l'habitatge es garanteixi a tot arreu amb diferents singularitats, i això és el que intentem explicar també al món, que és possible i és més efectiu, no només per una qüestió d'economia d'escala, sinó per eficiència i per solidaritat entre municipis que comparteixen molts reptes a aquest nivell metropolità. I això és el que exportem amb diverses iniciatives, com poden ser les xarxes, com pot ser MedCities o com pot ser l'EMA, però també fins i tot en projectes de cooperació on nosaltres aportem la nostra experiència, la nostra competència urbanística en tractament de residus, en mobilitat, perquè aquelles altres ciutats que estan engegant projectes metropolitans en aquestes àrees puguin veure com nosaltres hem treballat i com hem aconseguit aquests objectius que també ens marca l'Agenda 2030.